Amb aquest Dacia Duster que ens han deixat els amics de Púnic Auto, han vengut fins als Puig d'en Valls. Aquí coneixerem una dona que acaba de complir els 100 anys. Un motiu d'alegria tant per ella com per la seva família. Comença la cadira dels majors. I pas altra banda. Aquesta setmana ens hem desplaçat fins als Puig d'en Valls per parlar amb una dona que acaba de fer 100 anys i ho ha fet en plena forma i rodejada de la seva família. Nascuda a Sant Miquel, ha passat més de mitja vida en aquest indret del municipi de Santa Eulària, on ha vist créixer el seu fill, els seus dos nets i els seus 5 besnets. Avui s'asseu a la cadira dels majors, na Catalina Torres Roig, na Catalina d'en Lluquí. Catalina! Molts anys i bons. A vida de tots. M'han dit que feia 100 anys, heu fet? Sí, aquest dia va fer 100 anys, diumenge. Diumenge va fer 100 anys? 100 anys, sí. I això no sé si us ho devíeu pensar, que arribaríeu. No, no, jo no m'ho posava. Jo m'ho deia i no m'ho creia. Ja m'ho crec. Us ha passat ràpid o no? No, o sigui que m'ho ha passat ràpid, gràcies a Déu. Sí? Sí, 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 m'ho ha passat molt bé, gràcies a Déu. Bueno, això és que us ho ha passat bé, idò. Jo m'hi fet 100 anys que no m'ho creia. Que no m'ho creia. Ja m'ho deien i no m'ho creia. Com us deies, a veure, Catalina Torres. Catalina Torres Roig. Torres Roig. I de quina casa us hem de dir? Què? De quina casa us hem de dir? Com us coneixen? De Catalina en Lluquí? Això no va dir de Catalina en Lluquí, sí, sí. I on era Can Lluquí? Aquest Can Lluquí on era, això? Això a Sant Llorenç, per això estàvem. A Sant Miquel. O... A Sant Miquel o Sant Llorenç, no sé, a Sant Miquel apareix. A Sant Miquel nesquereu, veritat? A què? Nesquereu a Sant Miquel. Ah, sí, sí, això sí. En el Pla Roig. Ah, això. El Pla Roig és el nostre, en un que estàvem sempre. Ara, clar, un nomenat d'allà i com si res. I aquestes coses me fugen d'un punt de la memòria, eh? Jo estic molt... Bueno, jo us ajudaré, no passa res, és normal. Sí. Jo no tinc 40 anys i també em fugen les coses, eh? A 100 anys pesen molt, eh? Pesen molt. A 100 anys pesen molt. Però ja estàs la mar de bé. Ah, jo estic molt bé, però hi ha coses que no sé dir ni recorden. Bueno. I que aneu molt, que aneu sovint en el metge? Què? Aneu sovint en el metge? No, gràcies a Déu no. Ai, do. No hi vaig, no sé anar-hi. Això està molt bé? No, estic molt bé, gràcies a Déu. En el metge no recordo ser rebot que he anat. Ah, això és una alegria. No, que teniu no. Sucre o teniu res? Us ha privat de res de no, menjar? No, estic molt bé de tot. Ah, quina sort, això és una sort. Sí, sí, no. I bueno, no. Recordau a ca vostra, eh? A ca vostra quants éreu? Quants de germans éreu? Ai, ja no en recorda. Que pot ser que fossin 8. No hi hem tants, em pareix. No éreu tants? No. Però una bona colla, sí. Sí, però ara no recordes res. No sé si de casa ho saben, però no en recordes res. I els de casa vostra m'han dit que éreu 8 germans. Ja pot ser, eh? Hi ha 8 germans, eh? Ja pot ser, però jo ara no recordes res. Jo estic molt desnortada de tot. I us en recordeu que us fessin engordar les ovelles? Engordar les ovelles, ja en recordes. Sí, eh? Que engordava les ovelles, ja en recordes. De la falla, però se'n recorda un poc més que res altre. Jo també m'han dit, el vostre fill, perquè teniu un fill, en Vicent, sí, que anàveu a segar en ses mans. Sí, sí, que sí. Pot sí. ser que no tinguéssiu faus i anàveu a segar en ses mans. Perquè hi havia coses que no anava bé a segar amb una, en ses mans, anava bé, amb una altra cosa no. Carai. Fèiem ses coses i anava molt dur. I a ses mans va molt bé per segar ses coses. Ja. Yeah. I... Ara no sé què és la gent que fa, ja, perquè jo això ja no recordo res, jo ja. Són 100 anys i pico, ja. 100 anys i un parell de dies, sí que és bé, sí, sí, sí. I 100 anys pesen molt, eh? I els dies que feia fred, què passava? Si viu... Els dies que feia fred, si fèieu feina no teníeu molt de fred. Si fèieu feina no teníeu molt de fred. Els de ca vostra, en sent molts de treballadors, els de ca vostra. Sí, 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 gràcies a Déu. Han treballat bé, han fet les coses molt ben fetes per jo.
Volen recordar-ho del papà i de sa mamà vostre? Sí, gràcies a Déu, sí que me'n recordo, sí. Devien ser bones persones, ells. Per jo havia sigut molt bon sempre. Sí. Sí, sí. Per jo havia sigut molt bona gent sempre, gràcies a Déu. A Sant Miquel hi passàreu molt de temps o no? Sí, clar que sí, hi passàrem molt de temps. Mm. A Sant Miquel hi vam estar molt, a Sant Miquel. I llavors amb qui us casàreu? Qui era el vostre home? En Vicent. En Vicent. I ell de quina casa era? Me'n recordava? Ara això que Milió. Ah. Ara això que Milió, d'on era? Bueno, mentre anau pensant, que festejàreu molts anys amb ell. No ho vàrem festejar molts anys, mos casàrem pronta. Pronta. I on us casàreu? A quina església us casàreu? Ai, que... recordau? No. No? Que va ser... I us casàreu ja venguera en els Puig d'en Valls o com va ser això? O encara no? No, els Puig d'en Valls ja érem. Ja éreu grossos. Sí, ja... sí. Ahí estàvem molt... Estàvem més Puig d'en Valls que enlloc. Ja. Que potser sí. Us casàreu a Sant Llorenç, pot ser o no? No me'n recordeu d'això. No me'n recordo, no en recordo les coses, jo ja he perdut. Ja. Són 100 anys, i 100 anys pesa molt, eh? Ja, 100 anys. No ho pot dir qualsevol, eh? No, ja segur que no. 100 anys complits de diumenge, i això ja em dono compte que he perdut molt, vaja. I de la vostra família, volen recordar que algú més hagués arribat en els 100 anys, o no? No, de 100 anys som jo sols. La primer? Som la primer. Carai. I som la més vella de tots els germans, així que som jo que tinc 100 anys, els altres no. Carai. Que si ho vol, que això també arribarà, no passarà. He vist una foto que va venir l'alcaldessa. Eh? Que va venir l'alcaldessa a felicitar-vos. Qui diu? L'alcaldessa. Ah, sí. Carai, va ser... Gràcies a Déu, sí, va venir. Que us va dur de regal. Vaig estar molt contenta. Ja m'ho crec. Que us va dur, us va dur un ram de flors. Ah, sí, que estem perillat, que ha trabucat. Ja, no és tot seu, n'hi ha d'altres també, neta, però jo sé com ho sent que s'ha trabucat, avui ja està allà trabucat. Bueno. Però ja el posarem bé. Que fareu una festa amb sus nets i els rebernets, fareu festa o no? Es diu que complireu 100 anys. Sí. Vam fer un bon dinar. Un bon dinar, sí. I vam menjar junts tots i vam estar molt bé tots, gràcies. Però ja no feis el dinar vos, o sí? Eh? Feis el dinar vos o no? No. Ja això qui ho fa? Ja m'ho fan tot, ja. Hombre. Jo som una senyora. Qui vol va fer, senora, o qui vol va fer? Ah, no ho sé, jo per mi, no ho sé, és que vol va fer, no ho sé. Si va ser, no ho sé. I que menjau de tot? De tot, sí, de tot, sí. Que és el que més us agrada de menjar? Jo tot. Tot m'agrada. Tot? Tot m'agrada. Facin menjars que facin, jo no els dic mai, això no m'agrada. La carn o el peix, que és el que més us agrada. A què? La carn o el peix, que és el que més us agrada. Tot m'agrada. Tot us agrada. Així el peix m'agrada quan me'n mai, així la carn també, així tot m'agrada. Jo no tinc mal gust, tinc un... No, sou de bona barra? Sí, tinc un testament, una cosa que tot m'agrada. Molt bé. Tot m'agrada. Gràcies a Déu. I ells me donen, ja saben, els de casa ja saben el que m'agrada. Saben que m'agrada tot. No hem fet mai menjar que digués això no m'agrada, això no vull. Mai. Això està molt bé. Vos i el vostre home treballàreu sempre en el camp? Sí, per treballar en el camp, sí. Bé, llavors quan venguérem aquí al Puig, jo no sé, amb què treballàvem. I ara en recordo les coses, jo. I això per què venguérem en el Puig d'en Valls? Vos en recordeu? Per què venguérem cap aquí? Bueno, és perquè mos agradava estar més aquí que allà. Ah. Perquè m'ho agradava molt, i després que Puig d'en Valls hem estat molt bé sempre. Sí, sempre heu estat en aquesta casa? Sí, sempre. Això és una casa que ja estava feta quan venguéreu aquí o la fèreu... No, ja estava... Ara no en recorda. No en recorda si estava feta o si la fèrem nosaltres. Ja ho preguntarem. La meva idea estava feta, no estic segura, eh? Ja. Perquè hem fet coses nosaltres aquí, coses. Sí. Però jo ja no en recorda res, ja. A 100 anys pesa molt, eh? El vostre home, amb què treballava? Amb què es va guanyar la vida, el vostre home? Treballant a la terra i treballant a la terra, de sí, tot. Claro. Clar. Com treballava jo i treballava ell, treballàvem tots el mateix. Sí. I a escola, tinguéreu temps d'anar-hi o no? Ah, no, a escola no he anat mai jo. A escola no, sempre he tingut feina. Sempre he tingut altres coses, sí, eh? Sí. Però bueno, estava molt gust en tot i ja està. Claro. Jo si feia feina d'una manera m'agradava, si feia feina d'altra també. Jo estava contenta d'estar amb la família i fent el que fèiem. Clar que sí. I que vol que us digui més que la veritat. A escola no hem anat, m'ho hauria fet falta anar-hi, eh? Perquè a l'escola feia falta tothom i fa falta tothom.
però els de casa en un temperament que no, no. Hi havia que fer feina? Ah, això mateix. S'havia de fer feina. S'havia de fer feina i l'escola no, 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 no era no seu. Que teníeu porc per fer matança a casa vostra? Ah, això sí. Sí? Sí, cada any teníem un porc per fer matança, això sí. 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 Un... És que estava, jo sempre estava en sus de casa, sempre vivíem estant junts. Claro. Era un dia polit, el dia de les matances, m'ho en recordava. Oh, però clar, que sí que era un dia molt pitjor, perquè teníem... venia tota la família que ens interessava i estàvem fent una festa molt bona. I es havien de fer bunyols per aquell dia o no? Ja fent segur, bunyols. Això no fallava. El bunyol... Això... Ja m'ho crec. Això no fallava. No fallava, no fallava. No, a què no. Us tocava a vos fer aquell dia? Que us tocava fer ventres nets? A què us tocava a vos? Això sí que em tocava molt. Una que m'agradava, una cosa que no em feia mica d'això fer-ho. Claro. Però ja eres que... la meva edat ja pujava més a fer això que a fer una altra cosa. Jo estava... I llavors omplir les sobrassades i les botifarres també, o no? Tot això ho fèiem. Tot això ho fèiem. Sí, sí, sí. Així això te'n recordo tot i tot això ho fèiem. El vostre home era matancer o venia un matancer de fora? Això no vos en recordava, a lo millor. Jo per mi el fèiem nosaltres, els matants, tots junts. Tots junts, algú de la família devia matar el porc. Sí, sí, sí. Sí mateix. Jo recordo ja recordo qui el matava, però la família... No venia gent, el fèiem tota la feu tot a valtros. Tota la família fèiem la matança i fèiem tots junts. Sí, sí, sí. Estàvem junts, jo, no estàvem desseparats. Claro. I a casa vostra havíeu tingut bestiar o no? Claro que sí, que havíem tingut. Moltes ovelles i cabres o només ovelles? Jo per això més teníem ovelles i no ho sé, no en recorden ja les coses. Ah, jo no en recorden res. I feu formatges en sa llet? No en recordeu de si clar, feia formatges? Sí, de formatges. Es feia de tot, eh? Es feia, no fèiem de tot. No es podia perdre res, llavors? No es perdia res. Mos feia falta tot. Mos feia falta tot, això sí que és veritat. Però bé, mos feia falta tot, però gràcies a Déu teníem de tot el que mos feia falta per menjar. Clar. Però... El vostre fill Vicent va poder anar a escola així mateix, o no? Carai, clar que sí que hi va anar. Sí? Va anar a escola, que ja no hi va poder anar més perquè ja havia acabat els mestres ja no li podien fer més escola. Ja. Em van enviar a demanar a Cainàs i em van dir que perquè no hi anava, que no hi anava, i clar, jo com que veia que havia fet un dia tot bé, i els vaig dir-los que no hi anava perquè veia que ho duia bé, i no van saber que m'havien de dir-me. Jo els vaig dir la veritat, i ells van pensar que tenia raó ahir. Ja està. Perquè va dir que aquí ensenyant jo no anar a saber com estava. I jo els vaig dir, i per què havia de venir si jo veia que ho duia tot bé? I no van ser perquè m'havien de dir. I jo els vaig dir la veritat. Així és. I ell sabia qui era, va. Ell sabia que deia la veritat. Sí. Que tot ho duia bé. Això ho tenia, gràcies a Déu. Heu anat gaire de viatge o no, fora d'Eivissa? Ah, no, això no. No? No. Això no he anat jo fora d'Eivissa. I això per què? Perquè nosaltres ja teníem prou feina de casa sense passejar. Ah, quan hi ha la feina, eh? Això mateix. Sí. La feina no volem acabar mai. Heu quedat interessada d'anar per fora o no? No, és una cosa no, que no us ha preocupat. No, això no m'ha interessat gaire. Ja. No, amb això no. Jo el que tenia gana que féssim la feina de casa, com havíem de fer, i que estàs tot bé. Era el que m'interessava. Ja. Però d'anar a passejar per fora no mai he tingut si idea. És anar a ballar, no us ha agradat? No he anat mai. Carai, bueno. I com es divertia llavors la joventut? Ai, la meva joventut... Ja recordo, però la meva joventut m'ho passava bé si mateix. Fèiem tot el que havíem de fer i ara en recordo, però sí que no m'ho passàrem malament. No? Ara, Catalina, que ningú m'ho sent, varen venir molts de joves a festejar amb a vos què? O no? Si vengueren molts de joves a festejar amb vos. No! No? No. Us quedàreu el primer que va venir, o què? Com va anar això? Ah, jo no en recordo tot això, jo. Jo vaig quedar més... Em vaig quedar més... a tenir un jove només per festejar i no un avui i l'altre demà. Ja. Un ja estava. Un ja estava, clar sí, que sí. Sí, sí, sí. Sí. Que heu anat mai vestida de pagesa? Més que de vila. Ah, sí? Claro. I això com és que perquè us ho llevàreu? Bueno, perquè llavors la gent també ja acostumava molt, jo tenia gana i vaig vestir-me de vila i de vila vaig. Ah, ja. No és perquè també s'hem de fer més feina ni menys, és perquè m'agradava més vestir-me d'aquesta manera. Ja, és més còmode. Sí, ara anam.
És sí, que sí, hi ha molta diferència d'anar vestida de pagès a anar vestida d'aquesta manera. Molta, sí, sí, sí. Sí, sí, hi ha molta diferència. Jo, com que això tenia gana, i des de casa m'ajudaran en tot el que em fa fer falta. Ja. Yeah. Això puc dir-ho, que gràcies a Déu he tingut una família que sempre m'ha ajudat i m'ha fet i m'ha donat el que m'ha fet falta. I vos en recordeu a quina edat us vareu vestir de curt? Ai, no, això no. No, però ja éreu casada o no? No. No, encara així no. No, jo... Sí, ja us casareu que ara vestiu? Era molt boixa quan em vaig vestir de vila. Ah, vale, vale. Sí, així no, això no. Però ses al·lotes de sa vostra quinta devien anar quasi totes de pagesa, segurament. Bueno, ja en recordo molt bé, però ja sé que sa gent... Jo em vaig vestir de vila perquè sa gent anava més vestida de vila que de pagesa. Que de pagesa. No, sa gent es va vestir més de vila que de res altra. Vos en recordeu els lotes de sa vostra quinta de per Sant Miquel? Vos en recordeu no, si no tinguéssiu... No, en recorden ja. No en recorden. És que un pedó... És que ha passat molt de temps. Home, si ha passat de temps. I 100 anys, quan un compleix 100 anys... I ja heu complit els 100 anys, ja us fuig de memòries, les coses. Que vos, si... quan va començar la guerra, vos teníeu 12 anys. D'això vos en recordeu o allà a la pagesia no va passar res? No, la guerra ja en recorda, ja la guerra. Sí. Sí, no, això en recorda, que no mos ho passàvem tan bé com mos ho hauríem passat si no havia sigut guerra. Ja. Yeah. Això no, la guerra no l'he oblidada. Això sí que no l'he oblidat mai, perquè mos ho passàvem molt malament per no que podia ser. Estàvem bé, però en la guerra no havia ningú que s'ho passés massa bé. Yeah. Jo crec que no érem de més d'altres a passar-nos malament. Mm. Jo per mi, els vecins i tot això, jo veia que s'ho passava malament. Jo no recordo bé les coses, però la gent... Però fam i això no em passara, o sigui? Eh? Fam no em passava. Ah, no, això no, gràcies a Déu. Mm. Això vam tenir, sempre vam tenir menjar. Mm. Però en recordes, això de la guerra... Ara m'ha fet molt de la memòria, però tenia molt dins el cap. Yeah. Perquè això no era molt d'això per un escoltar-ho i mirar-ho. Mm-hmm. Però bueno... Vos volen recordar que haguessin, per exemple, cremat els bancs de l'església i els sants i això, o no ho volen recordar? Sí, sí que me'n record. Yeah. Ja. Ja me'n record, però no talment com estava fet, però que me'n record, sí. Sí, això és... Això no m'ho he oblidat mai, jo. Mm-hmm. Això hi vaig pensar-hi molt i estic pensant ara encara. I això... Baixar a vila, hi baixàveu sovint? No, hi baixàvem sovint, no. A la pagesia la gent no baixava a vila ni anava segons a un. A la pagesia... Hi havia feina que fer, no? Hi havia feina per fer. I no m'ho acabava mai, aquesta feina. I que teníeu carro? A casa vostra teníeu carro? Sí, això sí. Això sí. Això sí que ho teníem. No, si fèiem feina, però teníem el que us feia falta, gràcies a Déu. Bueno. Però teníem els carros i teníem tot el que us feia falta d'animals, ho teníem. Mm. Això en recorda. Això vos en recordeu de la guerra, per exemple, que passar gent a demanar, que potser pujar gent de per vila, que pujàs a la pagesia gent a demanar sí, i sí, tot sí, això. Sí. En recorda, no m'ho recorda molt bé, però en recorda moltes les coses d'aquestes. Però no tot, eh? No. Però en recorda moltes coses d'aquestes. Mm-hmm. Heu set d'anar a missa? O no, vos? A què? Si heu set d'anar a missa. Sí, anàvem quasi cada diumenge, hi anàvem. Ai, no, això sí. Això no ho he oblidat. Això però... havíeu d'anar caminant en els puig de missa, Sant Miquel. Hi anàveu caminant o en carro? En carro. En carro. En carro hi anàvem. En carro pagès. Llavors era carro pagès. Sí, sí. Era un carro pagès i anàvem en carro sempre. Això sí que en recorda. Bueno. Els Puig d'en Valls, teniu molts d'amics en els Puig d'en Valls? Sí, claro que sí, i n'hi tinc encara. I estic als Puig d'en Valls. Claro, sí. Pues això, qui són els vostres vecins dels Puig d'en Valls? Tots. Tots, i tots us estimau? No estàvem avariats ningú dels vecins. Ah, això és una sort. Tots mos aveníem molt bé i mos servim perquè mos hem de servir. Però, gràcies a Déu, tot té el que té a tenir. I jo no vaig a cap de vací a molestar-lo ni venir a casa. Ah, això està molt bé, això. No. Tots tenim el que ens fa falta. I si anem a buscar una cosa, això, ho sabíem com el que som. Ara, si us diguessin de dir, en Vicent, el vostre fill, us digués, anem a un pis a Salamera, a Vila, a què li diríeu? No li diria que no, perquè això m'agrada. Ah, us agrada aquí, no? Claro. Ara ja anar dins Vila, molta remor ja, em pareix jo, eh? No. Això m'agrada.
M'agrada estar dins. Heu vist molt de canvi, vos, eh? Amb 100 anys. Ui, si n'hi he vist de canvi. Per això no en recorden les coses totes, no? Vos en recordeu el primer cotxe que vèreu o no? No, no, no. Jo en recordo que teníem cotxe, però en recordo ni el primer ni el darrer. El vostre home es va comprar un cotxe, així mateix. Claro, així que m'ho tenia, vol també comprar-lo. Claro. Si no, no ho tengo perquè... No me'l van regalar, no? No me'l van regalar. No me'l regalaren, no. I escoltava, a Formentera no he anat mai. A Formentera? Sí, que hi vaig anar una volta. Sí? Una volta he anat, però no en recordo res. No, i no sabeu per què hi anàreu? Tampoc. De vacacions i això, no me'n recordeu. Tampoc. No, he perdut tot, he perdut molt de memòria. A 100 anys... s'han conegut de Montlló. I si vaig, quan els complireu vosaltres, també veureu que tinc rebuda. Ah, ja us ho contarem, ja us ho contarem. Sí? Jo no sé si m'ho contareu. Oh, ja. Quants d'anys voleu viure més, amora? Jo, tots els que Déu vulga. Sí, ah, bueno, si són 110, també. També, els que Déu vulga. Els que Déu vulga. I els puga complir amb molta salut com els complim ara, com els de mare. Això és l'important. Sí. Ara, com passau els dies? Estau davant la tele o què feis, a veure? Bueno... Us aixecau molt de matí, eh? Ai, no! No, no m'aixec de matí, no. Bueno. No, davant la tele... No m'agrada estar davant la tele sempre, no. Ja. Això no m'agrada. Ara és en hivern, ara en hivern no deveu anar per fora gaire, però no. En l'estiu sí. No, però... En l'estiu us asseis aquí a sombra... En l'estiu sempre estan fora. Ah, clar. Ara és hivern, ja està més discat, però com que aquí, estiguin aquí, jo vaig per fora i vaig les coses. No és igual que si fos a segons on, que si estàveu dins casa no veig res. Clar. Però jo aquí ho vaig tot, vaig a passejar la gent i vaig tot. Sí, molt bé. I quan no fa fred massa fred, sempre estic a la terrassa. Així és. Fent molt de fred estic dins casa, però estic aquí, jo vaig la gent a passejar i vaig tot. A què esmorzau? A veure, digueu-me. A què soleu esmorzar? Sí. Si voleu que us ho digui, no ho sé. Perquè un dia menjo una cosa, l'altre menjo l'altre... Ah, és variat, idò. Feis un cafè en llet? Ai, no, això no. No, cafè no. El cafè no em va, no... M'agrada, però no... Em fa quedar nerviosa, si m'ho és el cafè. Jo esmorzo i esmorzo més de pa i companatge... Ah, està molt bé. Que de res altre. Jo és per saber-ho, per agafar nota, perquè també vull arribar als 100 anys. I m'heu de dir secret. I passareu també com jo fa 100 anys, abans també es passareu si ho vol. Si ho vol, sí, però no ho sabem, encara no ho tenim clar. Bueno, això no ho té clar ningú. I beure i fumar no heu tastat en això, sí? No, això no. No? No. Bueno, beure. Bé, un gotet de vi. Això sí que ara encara ho fas, no vull dir. Ah, vale, doncs un gotet almenys. Cada dia o només els dies de festa? No, això ho fem cada dia. Ah, cada dia, per dinar un got de vi. Va, això va. Mateix, sí, no, això no buscant festes, per menjar no buscant festes. Menjar el que mos fa gana, molt i el que bé, va bé, però no pensam, això serà per tal festa i tal. No. Això a les festes nosaltres no ho mirem. A casa vostra fèieu vi o no? Sí. També? A casa mi fèiem vi, sí. Carai. Això no. Recorda. Sí. No recorda totes les coses, però aquesta sí que recorda. I això, i herbes ja no? De beure, només vi. No, això no en recordo jo. No, però dic, ara, si algun dia lliga, una copeta d'herbes no. Oh. No. Això no, això ja és massa. Jo el que m'agrada és tenir vi per menjar. Mm. Tenir vi per menjar i ja tinc que prou. Sí. Aquest Nadal heu fet salsa? Això ho fem cada any. Cada any, no falla. Això no falla. Molt bé, i la feis vos o no, vos la fan? No, se m'ha mal donat, perdó. Sa mamà vol la feia? Sí. I ara la fem natos. Sí. La fa jo i tota la família que estem. I a què hi posau? De tot el que us fa falta. De tot? Sí. És d'aquestes encarregades o no? D'aquestes... La salsa posau mall i posau coses d'aquestes i és el que feim. Molt bé. El que fa falta. En caldo, la feis en caldo? Claro. Claro. En caldo, sí. Claro, això és el que toca, com toca, no? Sí, en caldo i... I el que fa falta, jo que no recorden les coses, jo, ja. Però bueno, hi ha gent que la sap fer. A 100 anys pesen damunt una persona, eh? Sí. Quan a vosaltres els complireu, pensareu en jo, que ja tenia raó, jo. M'ho recordarem, crec que sí, que m'ho recordarem. Si m'ho recordareu, si ho vol, claro. A 100 anys... Salsa no ho menjar cada dia. De què? Salsa no ho menjar cada dia de les festes, de salsa. Ah, sí. Sí, cada dia. Cada dia, no, el dia que hem tingut gana. Ah. No, cada dia, no. Bueno. Ja voleu acabat?
No ho sabeu. Ara, voleu, ja us ho dic, no recorden les coses. Ara li demanarem a en Vicent, a veure si encara en té. A lo millor encara en teniu. De què? De salsa, que a lo millor encara en teniu. Encara en tenim, sí. Ah, que estic segur que en tenim. Ah, llavors li, li preguntaré, a veure jo us vull dir una si cosa. Me la deixa tastar. Jo, no, jo ja no me'n cuido de menjar. Jo només me'n cuido que me'l donen. Però no és altra. A quina hora vos aneu a jeure? Això morireu quan temps són. Ah, bé, així no teniu horari. No, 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 no. Un dia morireu més pront, l'altre morireu més tard. Quan vos va bé? Quan vos va bé, clar. Està. I ja està. Està clar. Quan és de casa m'aduen, perquè és de casa em duen a dormir, i quan ell es va bé m'hi duen, i quan jo em va bé anar-me'n i també. No, no tenim, no tenim... A missa també us hi duen? Us hi, a missa també us hi duen o ja no? No. Ah. Ara... Ja heu anat a prou anys. Sí, ja he anat a prou, ja no... Si hi volies anar, m'hi donien. Però jo penso que compten-lo de sempre, eh? Però, eh? Que compten-lo de sempre. Sí, claro. Per això. Però ara jo, perquè a mi he de fer des de casa allà on ells no volen anar. Claro. Per què? Jo em donen tot el que fa falta, i tot perquè els he de dir, dugueu-me a missa, dugueu-me allò, i diuen, no, això no. No, no, no. Això no. Això està molt bé. Si ells hi van, també hi aneu. Però si ells no hi van, jo tampoc no hi vaig. Claro que sí. Bé, ben dit, ben dit. Bueno. Ja, no, no m'hi fas dur, jo no em fas dur. Allà on no volen anar ells, no m'hi fas dur jo. Bueno, us he de preguntar una cosa. Teniu por a morir-vos o no? Ja no, no teniu por. No, tinc por a morir-me. Tinc por que Déu me doni molta salut per, estar, per viure molts anys encara. Però por a morir-me no en tinc. No. No, quan sigui sona, si ho vol, me'n diré que vosaltres. Però no, pots mai ara, m'he de morir ara, això no, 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 això no. Això més val no pensar-hi, no? Això no ho dic, que gràcies a la mala Déu, jo em dono un pensar bo, que no pensi que em vagi de morir, que pensi en ellos. Jo pensar que estic bé, que tinc menjar i bo, i el que fa falta en sa família, i ja tinc prou. Molt bé. I jo, Catalina, moltes gràcies. Ja hem fet sa xerradeta. Moltes gràcies a vosaltres d'haver vengut. Bueno, gràcies a vosaltres per obrir-nos cap vostra. I que en salut mos tornem a vora. Encara teniu sa porta oberta sempre, si ho vol. Gràcies. Quan hem de tornar a parlar, a vora? Quan què? Faceu, quan hem de tornar a parlar? Pronte. Quan faceu 105 anys, pronte. Tornem. Però antes de complir 100 anys. Antes de complir 105, bueno. Sí, claro que sí. Moltes gràcies, idò, Catalina. Moltes que vagi gràcies, tot bé. Moltes gràcies, abans de m'haver vengut. I a tots vostès, els esperem la setmana que ve, amb un altre convidat, aquí, a sa cadira dels menys.